Ei, hola, sóc el Xema, el mag. El mag? Soc mag perquè porto un nas de pallasso. Bueno, nas de pallasso no el farem servir, no? Un, dos... Ja no el tenim. Això, el del nas de pallasso. Us volia explicar que portava el nas de pallasso perquè el dissabte, dia 18, aquest dissabte, dia 18 de gener, a les 6 de la tarda, fem un homenatge al Magí Valls La Sala, al gran Magí, que ens va deixar l'any passat sense avisar. Ai, Déu meu. Un grup d'amics seus, artistes, pallassos, mags, músics, etc, ens hem reunit per fer-li un homenatge. Serà a Linyola, al poliesportiu. L'entrada és gratuïta. Dissabte, 18 de gener, dissabte, a les 6 de la tarda. T'esperem. Ah, i el nas de pallasso. El nas de pallasso no el tenim. Doncs el teníem que tenir aquí. Dic jo. Doncs aquí no hi és, aquí no hi és. 1, 2, 3... Ah! Doncs ja tenim aquí el nas de pallasso. Fins dissabte!